Obrim plana de successos amb un espectacular desplegament del servei d'emergències a causa d'un incendi a un pis de Palma. A hores d'ara encara se'n desconeixen les causes. Els tres ocupants de l'habitatge en el moment del foc estan ingressats, un d'ells amb cremades de primer grau i els altres dos per inhalació de fum. Cap a les 4 de l'hora baixa, la telefonada d'un veí avisava els bombers de Palma d'un incendi a un tercer pis del número 6 del carrer Monsenyor Palmer. Tot i la ràpida resposta, el pis ha quedat completament calcinat. Que nosaltres venim de la Taulera, d'aquí a prop, del subparc que tenim aquí a prop. El que passa que l'habitació, allà on s'ha produït el foc, allà on s'ha iniciat el foc, pues, com que s'era de forrada de fusta, pues, ha estat molt ràpid, per això les flamades ja sortien per la porta principal. Ha afectat a tot el que és el buit d'escala i han hagut d'anar avisant a tots els propietaris dels diferents pisos que no sortissin a l'escala. Fins al lloc del foc s'hi han desplaçat els dispositius del servei d'emergències del 061, l'unitat d'intervenció immediata de la policia local i les ambulàncies. S'han hagut d'evacuar alguns veïns intoxicats pel fum i s'ha atès una persona amb un quadre d'ansietat. Heridos en sí, sí, dos por inhalación de humo, ¿de acuerdo? Los demás están siendo asistencias más que nada porque al estar inhalando continuamente el humo, evidentemente se empiezan a cerrar, empiezan a tener dificultades respiratorias y los aparatos que tenemos aquí ahora mismo en las ambulancias no dan un valor real. Entonces hay que trasladarlos al hospital más que nada para que se les hagan gasometrías. Un dels habitants del pis afectat té cremades de primer grau. Els altres dos estan ingressats per inhalació de gasos. Després de gairebé dues hores d'intervenció, els bombers de Palma se disposen a retirar tots els equips que han hagut de fer servir en aquesta evacuació. Durant l'operació d'extinció, el carrer Monsenyor Palmer ha quedat tallat al trànsit en els dos sentits de circulació.